La cualidad de vida esclata. La resta d'unes que una sota i toca rescapen el cervell i prop t'endaràs. La vida rescata però vull respirar. Estic cobritzats, corre i escapa. És el confiament que vius quan estàs parlant de numerins. D'aquí riu però no fa gràcia. Jo no jugaria quan la vida esclata. D'aquí riu però no fa gràcia. Jo no jugaria quan la vida esclata. Que no se va fins que no el vedes dels altres caps. Si estàs nerviós, recorda que parlar i que les botes i posa fora. Pues esos me daríamos sin parar.
Atención a todas las unidades. 5 encapuchados están asaltando el banco. Son peligrosos y van armados. Recibido. Estamos en marcha. ¡Dios mío! ¡Código 13! ¡Nos están disparando! ¡Agente abatido! ¡Agente abatido! ¡Joder! ¡Necesitamos refuerzos ya!